Hola, en aquest vídeo veurem com iniciar sessió en Portal.edu i què fer si tenim problemes d'inici de sessió. Per a iniciar sessió en Portal.edu hem d'obrir un navegador, anar al lloc web del nostre centre, en aquest cas el lloc web del Cefire, i així en la part superior dreta ens apareix un botonet, si no hem iniciat sessió, on diu accedir. Punxem, posem el nostre nom d'usuari i la contrasenya i entra. Automàticament entrarem en el nostre lloc web i ens apareix dalt la barra d'administració de WordPress. Depenent de l'usuari i del lloc on estiguem, doncs ens apareixeran unes coses o altres. Per eixir, hem de fer clic en eixir, tan senzill com això. Problemes que podríem tindre. Un problema seria que no trobarem l'enllaç accedir, aquest d'ací. Si no trobem, per la raó que siga, en l'enllaç accedir i volem iniciar la sessió, el que podem fer és, en la nostra URL, afegir la paraula wp de WordPress-admin. Aquesta és la URL del panell de WordPress. Com no tindríem la sessió iniciada, el que ocorrerà serà que ens demanarà iniciar sessió i podrem iniciar sessió des de la pantalla del login. Un altre problema podria ser que no coneguerem l'usuari i la contrasenya. En el cas de que no recordem el nom d'usuari, dir-vos que el nom d'usuari de cada docent és el mateix nom d'usuari que utilitzem per a el correu electrònic corporatiu, és a dir, el que va davant de la @gba.es. En el meu cas, nebot_crigom. I la contrasenya, en el cas de no recordar la contrasenya, el que hauríeu de fer és no intentar entrar, sinó donar-li així al botonet de he perdut la contrasenya. Posaríem el nostre nom d'usuari, el mateix nom, nebot_crigom, i li donaríem al botonet obté una contrasenya nova. Ens apareix així un missatge que diu comproveu si heu rebut per correu electrònic l'enllaç de confirmació. Aniríem al correu electrònic i faríem cas de les instruccions que se'ns donen allí. Podria passar una altra cosa. Podria passar que estiguem, per exemple, en una web, en un lloc web de Portal.edu on no tenim cap rol definit per a fer cap cosa en aquest lloc. Aleshores, també podem iniciar sessió, però el que passarà és que en la barra d'administració de WordPress o bé no mos eixirà o no eixirà res. Val? Ja tenim la sessió iniciada quan tornarem a algun lloc. On sí tenim permís per a fer coses, doncs allí sí que ens apareixerà la barra d'administració de WordPress. Finalment, si teniu algun problema que no heu pogut resoldre, podeu posar una incidència en el SAI.